Sembla un instrument sortit dels pica-pedra, però res més lluny de la realitat. Això és un tirador electrònic i és el nostre pinzell per omplir tota la façana d'esbaluar de Palma de grafits. Bàsicament tenim aquest aparell, l'SMS Slingshot, o sigui que és com un, diguem-ne, tiratxines que envia SMS. Aleshores, com veieu, és un dispositiu que és com un telèfon mòbil, té la pantalla. Quan estiro, estic projectant aquesta llum de làser cap a la pantalla i en aquella part d'allà hi ha un ordinador que està connectat amb una càmera. La càmera està captant aquella part i aleshores pot reconèixer el punt on jo he posat el làser. Field Streets. I per què ho poses, això? És l'eslògan d'uns amics que tenen una marca de skate. Divertida. L'únic que quan ha apuntat s'ha anat a fer punyetes. És una performance nascuda d'aquests berlinesos, uns artistes dedicats a la creació d'intervencions digitals a espais públics. Jo penso que un artista no només ha de crear els seus continguts, sinó que també ha de desenvolupar les eines perquè la gent del carrer pugui fer art ells mateixos. Això podria ser una revolució. I amb aquest tirador electrònic no només es marquen els missatges en aquesta paret, sinó que també es pot veure al mur de Twitter, tota una experiència d'allò més sorprenent. Aquesta era l'activitat estrella del Festival Art Futura. Aquí acaba aquesta notícia. El que no acaba és la capacitat de l'art per seguir sorprenent-nos.